Fonamentalment són en l'arxiu de la Corona d'Aragó i després en arxius eclesiàstics. Els arxius de Vic, de Barcelona, de Girona, de la Seu d'Urgell, hi ha moltíssims. I després, aquí en aquesta casa hi són perquè després de la desamortització molta documentació es va dispersar i aquí se n'ha pogut recollir molt. Són documents dels segles 9 i 10, o sigui, anys 800 i 900 després de Jesús Crist. I es refereixen al territori de la Catalunya Vella. És del Llobregat a Mar i de Salses al Penedès. No tot arreu s'ha conservat tan bé com aquí. En canvi, aquí, per una sèrie de circumstàncies entre les quals el sentit conservador de les autoritats eclesiàstiques, que sempre han respectat molt doncs, tot el que passava d'un bisbe a un altre, d'un abat a un altre, etc. Doncs aquí hem tingut la sort que s'ha conservat bastant bé. A més, aquí no vàrem tenir la Revolució Francesa, que va ser una revolució fonamentalment antifeudal i que va tenir com a conseqüència que tota la documentació d'aquella època es va despreciar i molta es va destruir. Per exemple, el Rosselló, les comarques de la Catalunya Nord, són molt més pobres en documents originals que nosaltres, perquè en l'època de la Revolució se'n va fer malbé una gran part, o gairebé, en fi, els originals en queden ben pocs. Aquests que s'han conservat també són tots fets sobre pergamí, que era pràcticament la matèria sobre la qual s'escrivia. I en la major part dels documents, sobretot en aquests tan petits, es veu que s'aprofitava molt i molt el pergamí, perquè el pergamí és un animal que l'has mort, li has tret la pell, l'has adobada, l'has hagut de fer passar per tota una sèrie de processos de desengressar, etc., i de fer-la apta per l'escriptura. I aleshores l'aprofitava molt, de tal manera que, per exemple, aquí en tenim un, que aquesta forma tan estranya que té, aquí passava un os. Llavors retallaven molt arran de l'os per aprofitar, perquè clar, això valia molt, o sigui, només això valia molts euros, no? Només, a part de l'escriptura. Ja només tenir aquest material costava diners. Per exemple, es diu que per fer una Bíblia, per fer tota una Bíblia, necessites un ramat de xais. Per exemple, un privilegi reial francès s'ha calculat que valia el salari de tot un any, obtenir-lo. Perquè el rei no només cobrava el material, sinó que cobrava sobretot el benefici que donava, es cobrava el favor que feia, per dir-ho així. No? Eren, esclar, llavors no tothom els podia pagar, és evident, no? I per tant, la documentació que tenim també afecta una part petita de la població, que era la que feia transaccions. Per tant, a l'època carolíngia, encara no som a l'època feudal, doncs hi havia petits propietaris que podien fer permutes, podien fer compres, vendes, donacions, etc, etc. Per tant, estem parlant de l'estrat sempre més elevat de la societat. L'escriptura, en tant que organitzava el territori en les seves diverses formes, a través dels preceptes, a través dels actes civils que feien els ciutadans, a través de les relacions que els diversos senyors establien amb la gent del seu territori, això estructurava molt la societat. I la prova és que quan els àrabs feien una ràtzia i entraven per aquí, anaven molt de dret a destruir documents.